Jo sóc la Saïda Fontanals, sóc auxiliar de l'Elisenda Torné des de fa 7 anys. Ella és odontòloga general, especialitza en prostodòncia i estètica. Portem molts anys treballant juntes i això es nota perquè tenim molta complicitat a l'hora de treballar. I això ho transmetem amb els pacients i crec que és important. Per una altra banda, tot el que he de dir de l'Elisenda és bo, ja que per mi és una gran professional i l'estic molt agraïda perquè he après molt durant tots aquests anys. No? La nostra finalitat com a equip individual és oferir els millors tractaments als pacients, amb la màxima fiabilitat i confiança possible. No? El nostre objectiu, no?, és que els pacients vinguin sense por, que es sentin com a casa quan estan aquí a la consulta i que marxin sempre amb un somriure. ¿Vale? No només ens preocupem a nivell de professionalitat, no? Sinó que intentem crear un cert feedback amb el pacient i també intentem explicar els tractaments d'una manera senzilla perquè ells ho entenguin i no hi hagi cap mena de dubte. Doncs bàsicament jo m'encarrego de passar el pacient, estar amb ella durant el tractament, li preparo tot, si s'han de fer fotos, radiografies, ortopantomografies, d'això m'encarrego jo, i de la neteja del box també. Per nosaltres el tracte amb el pacient és superimportant perquè sabem que vindre al dentista no és agradable, llavors intentem crear un ambient tranquil i una calidesa de seguretat i tranquil·litat. No? Com ho fem això? Doncs tenim una pantalla on no només mostrem les ortopantomografies, sinó que de vegades posem algun vídeo, així en paisatges, i realment són els petits detalls els que marquen la diferència, perquè ens ho agraeixen molt els pacients. És una manera de relaxar-nos mentre estan aquí, que es calmin, que desconnectin del seu dia a dia, i ens ho agraeixen, la veritat.